celebren aquí la festa de la Florida, no? De la floració dels arbres. Look at me sometimes like all you want to do is run. No, i que ara veiem que per aquest any han nascut quatre criatures, no? I ja d'entrada... Amb dues bessonades. Sí, sí, és un fet supervisual. Una bessonada, doncs igual, quan va arribar la segona ja. És perquè teniu molta sort o...? Sí, jo crec que sí, jo crec que sí. Adéu, nois i noies, que vagi bé. Quan mengen no... Sempre hem cregut que l'escola és un motor viu del poble i que per als fets també és molt positiu poder estar escolaritzats aquí. Perquè si te'ls emportes ja al matí, doncs tornes a la nit, fa més fora, costa tornar... I bueno, aquí poden tenir sol d'escola, estan al costat del camp on surten... I a nivell d'escola això és una família. Lo que us quedem, marxen a l'ESO, lo lluc i l'abril, fem una mica així, clar, està la besonada, tal, quadre, però clar, de vegada un any puc entrar. Lo que us quedem, podríem estar una mica justos. La 15, 9, podem. Quina edat tens? El meu fill també, per a 12 de novembre. Quin dia tu? El meu el 2 de novembre. Quasi, quasi, quasi la clavem, eh? És importantíssim el tema de les escoles perquè lliga la població al territori. Si no hi ha gent en escoles, però és que si no hi ha escoles, la poca gent que hi ha acaba de marxar. La bodega es va fer el 2017. Elias, que és el propietari d'aquí de la bodega, és la sexta generació. Però la seva família sempre ha treballat pues, via granel, via l'agafat. Pues, volia fer una bodega, no? Una mica en homenatge a tot el treball que havia fet la seva família. I també pues, bueno, pues, per portar la gent aquí a Horta i a la Terra Alta. No? Hem fet una trobada amb diversa gent de la comarca, amb gent dels cellers i amb gent del món de l'agricultura, el món de l'empresa, del turisme, i al seu costat doncs, hem après les seves visions i les seves inquietuds sobre la comarca i sobre el futur. Hola, bona tarda. Sí. Hola. Hola, Joana, com estàs? Molt bé. Hi ha molts problemes que jo vull aquí, estic fora, treballant. No poden venir a treballar per la fibra. És un problema. Ja, ja, hi ha molts problemes, sí, sí. I es veu que una de les dificultats és que el govern espanyol no deixa passar fibra òptica per la carretera, que és de titularitat de l'Estat. A veure si aconseguim convèncer-los que sí. Hola, noia. Com estàs? La Tresina. Jo sí que t'he conegut, quan he dit la Tresina. El que te'n dius, la Tresina? Veus com sí que t'he conegut jo? Va, com va? I d'habitatge com esteu aquí? Com fa falta de lloguer. Fatal. Fatal. Hi ha cases que serien susceptibles de ser rehabilitades? A... Se va fer un estudi a la comarca i darrere del poble que en té menys, 8 cases. Si una parella es vol anar a viure, s'han de fer la casa. I la majoria de cases són una residència. Què fem? Anem a donar una volta sí, per aquí o què? M'ensenyeu al poble? Tu, Tresina, no t'escapis, eh? És de Mateas de Nova York, eh? Sí, és de Mateas. És del poble veí, és del poble veí. Anem a donar una volta per veure venir. A tu et convé que el coneixeràs. Quan sortis a festejar, la deixaràs impressionant i sabràs tots els detalls. Cuideu-vos molt.
Saludeu la Tresina, saludeu-sí. A Terra Alta hem parlat amb gent molt diversa. Hem parlat sobre les dificultats que encara es troben en algunes escoles rurals del país per trobar prou nens per donar-hi continuïtat. Hem parlat dels reptes del turisme, de la vinya i de les energies renovables i de com fer-ho compatible tot plegat. I és així, escoltant a la gent, com més fàcil intentar trobar solucions.